els nostres espectacles es feien cantar abans de començar l'espectacle, cara al sol. Ningú de vosaltres això pot conegut, o potser que hi hagi algú que feien cantar cara al sol, els policistes, els que no veien que no respectaven aquestes regles, els castigava, a base de bofetades, o li de piscina, a les dones els explicaven el cabell, en fi, barbaritats. I això se'm va a mi guiar-me per anar-me sortir-me d'aquell ambient podrit. I com jo, hi havia mils i mils d'espanyols. França estava plena de gent que havia passat la frontera, sobretot de joves, perquè en Espanya no havia futur. I ens vam anar, jo me'n vaig anar a França per uns cursos mitjos, allí vaig estar en contacte amb els refugiats polítics, i sobretot a la seva que és el vaig col·laborar vaig col·laborar amb la local per recollir diners pels guerrillers i pels presos que estaven els festivals de ball, pastels, es feien rifes i jo venia ruta, era l'òrgano de la joventut libertària i els bombers els portava cada mes, anava a Toulouse a portar-los a dir al comitè intercontinental de Rubberford, la placa Rubberford, que era on estava quan això es va donar un temps. Després, una vegada va dir que Mercè Vilassana, on estava jo a les mines, perquè jo treballava a les mines de Francsac, el departament de l'Aerodrome. I què passa? No. No és gaire pràctic, això. Sí, va vindre Massana a Francsac i va parlar de les illes, de les necessitats que havia, que eren moltes, per continuar la lluita contra Franco. I, en fi, això se'm va despertar l'interès també d'anar amb ella a les guerrilles. Però no va acceptar-la perquè era massa jove, que en l'època dels 20 anys no volia, però jo era més fort que jo i vaig insistir diverses vegades, ell s'havia anat ja i al final vaig anar a Toulouse que volia entrar a les guerrilles i va dir que sí. Bueno, i després vaig despedir-me de l'empresa que treballava a les mines i vaig estar en contacte amb el grup, que era gent nova com jo que baixava per la primera vegada. I Massana em va equipar amb xaquetes militars ingleses i tot l'equipament inglès portava per la muntanya i em van comprar unes botes que eren del mateix peu i no les podia portar. Això em vaig donar compte a l'últim moment a la base de Carpàs. I vaig tindre que baixar amb les sabates de la ciutat que van durar uns 4 o 5 hores i després vaig tindre que anar amb els peus nuts durant 2 dies que caminàvem de nit fins arribar a Eugènia, que era Berna, la base de Berna, que Camp Modern, que tot parlar d'ell. I vaig arribar amb els meus composts, no podia d'això, vaig estar una setmana per recuperar-me i ha estat després d'això. Bueno, allí a la base de Camp Moreno estava Ramon Vila Casamina, que havia estat ferit 2 bales, una aquí, que li va estar aquí, li va sortir aquí, i després una altra en el pit, que va ser curat pel farmacèutic, es deia Tom, de Berna, ho va curar ell, i quan vam arribar ja estava bastant reposat, ens havien comprat bastant, però encara li quedava, i volia baixar amb nosaltres cap a Manresa,
però ma già va di no, non sta condizionare questa nuova realtà il recupero e il 5%. No.